Molt bona nit, aquí tenen els presidents del Real Madrid i del Futbol Club Barcelona que s'acaben de seure avui a la llotja plena del Bernabéu, com estarà el camp quan vagin arribant tots els madridistes que encara estan a les cues, als embussos, a la carretera de València tornant de les festes de Setmana Santa, avançades un dia per aquest gran clàssic entre el Real Madrid i el Futbol Club Barcelona, que fa estona que és aquí, al túnel de vestidors, esperant que els hi donin permís per saltar a la gespa del Bernabéu, on avui ha plogut gairebé tot el dia, però ha estat una pluja suau i que, evidentment, no destorbarà el bon desenvolupament dels futbolistes que volen demostrar-nos els uns que són els líders per alguna cosa i els altres que passant els 24 punts, és a dir, el Barça és un equip quan arriba un clàssic es supera a si mateix amb l'autoestima. Avui aviam si el Barcelona dona la sorpresa i dona una gran alegria a la seva afició. Amb el Real Madrid, amb Raúl i el Barça sense Saviola. Anem a la zona propera al rectangle de joc on Xavier Torres té les alineacions. Molt bona nit. Bona nit. Jugarà a l'instant que surt el Futbol Club Barcelona sobre la gespa del Santiago Bernabéu. Jugarà el Barça amb Bonano a la porteria amb el número 1, amb el 3 de Mura, amb el 5 Puyol, amb el 6 Xavi, amb el 9 Kluivert, amb l'11 Overmars, amb el 17 Mendieta, amb el 18 Gabri, amb el 20 Sorín, amb el 21 Luis Enrique i amb el 31 Mota. Aquí veiem el capità del Barça, Luis Enrique, Àngel Alonso. Sorpresa per veure aquesta alineació? No excessiva, sorpresa. Tothom esperava la presència de Reisi, que era el lateral, i Gabri al centre del camp, com ja s'havia especulat, per donar una mica més de consistència en aquest centre del camp, però pensant en el partit de la Juve probablement haurà reservat a Reisi. Per tant, és el sistema habitual 4-4-2, on Sorín tornarà a la banda esquerra del lateral, i avui, això sí, Overmars canvia de banda. Amb Valdés, Reisiger, Anderson, Riquelme, Cristambal, Gerard i Rockenbach al costat de Radomir Antic. El Real Madrid, el líder de primera, jugarà amb el següent 11 inicial. Surt el Madrid al Santiago Bernabéu, hi ha mosaic, sona el nou himne i l'alineació és la de gala. Amic era la porteria número 1, amb el 2 Mitchell, amb el 3 Roberto Carlos, amb el 4 Hierro, amb el 5 Zidane, amb el 6 Helguera, amb el 7 Raúl, amb el 10 Luis Figo, amb l'11 Ronaldo, amb el 16 Flavio Conceição i amb el número 24 Claude Makélélé. Jorge Valdano deia fa una estona, Raúl juga perquè vol jugar i perquè els metges el deixen jugar. Arriscada? I aquest partit ja agrada de Raúl. Arriscada decisió, pensant en la Lliga de Campions? En funció de si aquesta lesió que té el turmell se li pot agravar o no se li pot agravar. Però segurament entenc que en el moment que veiguessin les coses clares doncs li donarien descans. Habitual el sistema tàctic del Real Madrid, un 4-2-3-1, on la referència en atac és aquest que sembla li té tantes ganes al Barça, Ronaldo. César com a porter suplent amb Morientes, Guti, Portillo, Cambiaso, Solari i Pavón. S'ha quedat fora de la llista Albert Celades. L'àrbitre del partit, César Muñiz Fernández. Del col·legi asturià, de l'estil Díaz Vega, és economista, tot just la tercera temporada a primera divisió. Xiularà avui el partit número 46 a la màxima categoria. És el número 13 de la Lliga, àrbitre casolà. Atenció a aquesta dada. Ha xiulat un partit al Madrid aquesta temporada, Depor 0, Real Madrid 0. No s'ha estrenat amb el Futbol Club Barcelona. I atenció a l'estadística. Els dos partits que el Barça ha tingut aquest home no ha perdut. Temporada 2000-2001, Celta 3, Barça 3. I temporada passada, Tenerife 0, Barcelona 6. Per tant, el Barça no sap el que és perdre amb Muñiz Fernández. Un àrbitre que, tot i que és asturià de residència i allà s'ha criat, va néixer per motius personals a Brussel·les i el seu pare era assistent de Díaz Vega i per tant el referent per Muñiz Fernández ara és Díaz Vega, que és el responsable dels àrbitres, i per tant ja sabem la història que el senyor Díaz Vega va tenir en els Barça-Madrid, Madrid-Barça. Però en definitiva li desitgem molta sort perquè avui la necessitarà. El Barça està cremat amb aquesta setmana que ha hagut de viure, amb la gent dient que el Madrid guanyarà 4-5-0, 6-0, i evidentment intentarà que els 24 punts que hi ha de diferència a la classificació no es notin al llarg d'aquests 90 minuts de joc que acaben de començar a Madrid. Roberto Carlos al centre per Hierro, que no la pot controlar, la primera errada del capità madridista, que és el jugador més veterà dels clàssics. Barça-Madrid, Madrid-Barça. La té Iván Helguera, va pressionar-lo una mica Luis Enrique. Makélélé, que dijous va estar a punt de lesionar Raúl, però finalment l'esquins de Raúl ha passat a millor vida. I el jugador més carismàtic
per l'afició, perquè la veritat és que Raúl és un ídol per l'afició del Madrid. Avui juga al costat de tots els galàctics, com Zidane. Aquí tenen a Raúl, primera jugada, obrint a l'esquerra per l'arribada de Roberto Carlos. L'espera Ronaldo. Ha pogut resoldre bé en la seva primera actuació en aquest partit, Gabri. Boníssima l'acció defensiva de Gabri, és una acció enregat per darrere que fa Roberto Carlos molt sovintment quan va llançat en carrera i, per tant, una molt bona acció defensiva de Gabri, una demostració del que sempre diem, que Roberto Carlos és un al Bernabéu i un fora del Bernabéu. Estarem molt atents a aquesta circumstància, el treball de Sorín amb Luis Figo i de Gabri amb Zinedine Zidane i sobretot amb les pujades de l'extrem Roberto Carlos, que com ja hem explicat aquí és més extrem que no defensa. Té la pilota Luis Enrique, la jugada a l'esquerra per la posició d'Ofermars. Ofermars avui tornant a la banda esquerra pot jugar amb Xavi. Primera arribada a l'àrea del Barcelona, pilota picada cap a Patrick Kluivert, la treu Hierro. Makelele i Flavio avui intentant que aquest centre del camp, Àngel Alonso, tingui el control de la situació, però també el Barça ha de guanyar aquesta partida. Probablement ahí estigui la clau del partit, no? Amb la superioritat al centre del camp. Tenim present que la línia de 3 mitges puntes del Real Madrid, Figo, Zidane i Raúl són jugadors de clara vocació ofensiva i que per tant es costa molt recuperar la posició. Es queden sempre només els doble pivots. Tant Makelele com Flavio i Illos en el Barça podria tenir superioritat en quant a efectius. Ha controlat la pilota Zidane, intenta participar en el partit Ronaldo, una altra vegada el francès. Vegin la munió de futbolistes que hi ha sobre la rotllana central, la pilota la tornarà a recuperar el Madrid, se l'endú Raúl. Amb l'ajuda de Figo, al centre Ronaldo, per l'esquerra Zidane. Luis Figo busca porteria, l'ex del Barça. No ha pogut arribar a l'àrea per la bona acció de Xavi, que controla la pilota intentant organitzar el joc del Futbol Club Barcelona. Aixeca el cap Xavi, li està demanant Thiago Motta. Aguanta, la torna a jugar amb Xavi, fa la diagonal Kluivert, ho aprofita Mendieta. Mendieta per Kluivert, no ha pogut fer una bona passada a Mendieta i la pilota ha anat a parar a les mans de Casillas una setmana amb picabaralla, primer entre Luis Enrique i Ofermars, després entre Motta i Kluivert. Però a Madrid també fan de les seves. Ronaldo arribant un quart d'hora tard i aquí no passa res. Aquesta bula que li donen a Ronaldo és bona o realment pot acabar perjudicant el golejador del Madrid? No, mai és bo marcar diferències, encara que algun d'ells sigui crac, no? La justícia, les normes, les regles han d'estar per tots els jugadors i la credibilitat i el respecte del tècnic se la guanya si imparteix justícia per tothom. De la mateixa manera, siguis un crac o siguis un treballador del futbol, per tant no crec que sigui gent coherent ni convenient pels interessos del Real Madrid en aquest cas, doncs, marcar aquestes diferències. Respecte a les baralles, a aquest equip se li ha demanat caràcter, se li ha demanat compromís, probablement per la tensió en els entrenaments, per anar al 200% en els entrenaments, comença tot el que pot ser bo per aquest Barcelona i més en una setmana que acaba amb aquest partit. Per tant, no cal donar-li, Àngel, més importants a aquestes baralles, perquè quantes n'hauràs viscut tu a la teva trajectòria? Però jo implicat no poques, Però les hauràs vist, en equips. Sí, òbviament. Sempre que hi ha situacions una mica complicades amb el marc. Atenció a la jugada que ha fet Raúl, ha deixat per Ronaldo. Ronaldo es prepara per xutar, el llançament fora. L'assistent marca servei de porteria. Sempre que hi ha, diguéssim, situacions tenses, fruit d'uns mals resultats i tal, doncs aquesta tensió que porten acumulada els jugadors d'alguna manera es descarrega i qualsevol petit detall que en unes altres situacions no tindria cap transcendència, doncs la té, però no passa res. En el moment que s'ha acabat, tots els companys es donen la mà al vestidor, es donen una abraçada i s'ha acabat. Hem vist el primer xut de Ronaldo, que és curiós, però ha marcat més gols fora, 9, que a casa, 6. Puja la pilota Sorín, obrint a l'esquerra per Marco Ofermars. El marca Michel Salgado, l'1 contra 1, veurem què fa l'holandès. Deixa enrere per Xavi, que ha aixecat el cap, l'està demanant Sorín dins l'àrea, ho prova Xavi des de lluny, per sobre el travesser, llançament del Barça que se'n va fora. 1-1, doncs, en aquest capítol. Ha xutat Ronaldo als 4, ho fa Xavi al 5. És boníssim que el Madrid no tingui el clar domini del joc, no només de la pilota, sinó també del partit. I està bé que el Barça sigui capaç cada vegada amb més intensitat de posar perill, d'acostar-se en perill a la porteria d'Iker.
Roberto Carlos per Ronaldo, enganxat amb Puyol en aquesta acció. Puyol torna enrere, Ronaldo ha marxat de l'àrea. Ja fora de joc, no val la passada cap a Zinedine Zidane. Aquí tenen 6-1. S'ha disculpat amb Gabri, amb qui ha topat. Carles Puyol juga en curt per Thiago Motta, com veiem repetida la jugada d'aquest fora de joc. Mendieta per Xavi. Motta a l'esquerra per Sorín. Avui és un partit on Xavi pot participar, diria jo, amb certa comoditat. Si es mou en aquesta posició, en molts moments podrà ser pràcticament, amb un 80% de les accions del Barça, l'organitzador. Perquè el Madrid no és un equip que pressiona en excés, no? I per tant, fugint en una zona intermitja entre Makelele i Flavio pot rebre moltíssima comoditat. Flavio, sobretot, és l'home que persegueix Xavi, mentre Makelele queda una miqueta més endarrerit, moltes vegades també pendent de Luis Enrique. Té dubte Roberto Carlos, finalment ha de fer el llançament de banda cap a Casillas, ha anat a pressionar Kluivert. Fernando Hierro aguantant la pilota, tocant Figo, talla Sorín, posa el cap Salgado, recupera el Madrid, però error de Raúl que li permet a Kluivert jugar amb Xavi. L'està demanant Luis Enrique, ajuda Mendieta. El capità del Barça i ex del Madrid busca la manera de xutar porteria o d'entrar a l'àrea. Finalment l'ha de deixar en curt per la posició de Gaizka Mendieta. Centrada que tapa Roberto Carlos fora de banda. Mendieta per Luis Enrique. Helguera el tapa, la centrada buscant Kluivert. La treu Hierro en el primer moment compromès que acaba de patir ara mateix el Real Madrid. Sí, un estat penal pels pèls. Perquè si Kluivert hagués arribat un instant abans, Hierro s'hagués endut per davant el davanter holandès. Overmars ajuda Sorín amb molta presència ofensiva. Controla Overmars, fa la passada per Kluivert, la treu Hierro. I ara corre perquè el Barça tenia inferioritat defensiva davant de 4 jugadors del Madrid, però ràpidament ha pogut controlar el conjunt d'Antic. Bona passada Mendieta buscant a Kluivert, que posa el cap, s'estira, ho intenta, però no pot controlar la pilota. D'entrada hem de comentar una cosa que crec que és important i que marca moltes diferències respecte a la passada jornada. El Barça està jugant fora de casa, a un camp com el Santiago Bernabéu, i està jugant molta més estona a terreny del propi Real Madrid que no passa al seu. Figo, amb l'ajuda de Flavio, busca Zidane, aguanta la pilota Zidane, Makelele pressionat per Luis Enrique, l'assistent dona servei davant de favor del Real Madrid, just a la zona de banquetes del Santiago Bernabéu. Rada Mirantis, l'acabem de veure, està cridant, però dintre de la banqueta. Cal dir que no és qüestió de la pluja, perquè ara mateix no plou. Quan Xavi troba molt bé la posició de Luis Enrique, opció clara pel Barça, la passada per Kluivert, Casillas ha pogut refusar, la pilota ha canviat de direcció i ha acabat sortint fregant el pal dret de la porteria del Real Madrid. Doncs la primera clara ocasió de gol del Barça. I s'ha llançat Casillas abans del xut de Patrick Kluivert i ha pogut desviar la pilota suaument fins a passar el pal. Primer córner del partit. Que llença Xavi, pentina Sorín, li toca el pit a Motta. L'ha acabat allunyant Roberto Carlos, que demana ajuda a la seva zona. Gabri. El Barça té el partit controlat. Bones vibracions. 0-0 al Santiago Bernabéu. Puyol per Overmars. Ha superat Figo. Ara també Salgado. Continua Overmars. Pot jugar amb Luis Enrique. Luis Enrique per Mendieta, posició correcta. Davant d'ell Roberto Carlos. Amaga Mendieta. Fa la centrada cap al segon pal. No hi arriba Kluivert. Servei de porteria pel Madrid. Ara comença a animar una miqueta el públic del Bernabéu. Fins ara hi havia hagut silenci davant d'aquesta gran ocasió de Patrick Kluivert i de la posterior amb la centrada de Mendieta i l'intent de rematada de l'holandès una altra vegada. La reacció de Rada Mirantic després de la gran ocasió, de moment l'única del partit. És el segon entrenador que ha estat entrenador del Madrid i del Barça. A la dècada dels 50 ho va ser l'uruguaià Enrique Fernández. Quan juga Zidane ha pogut tallar Thiago Motta jugant amb Xavi.
Overmars amb l'ajuda de Luis Enrique, que li marca la jugada. Continua l'holandès, ara sí per Luis Enrique. Està Mendieta reclamant la passada, però la pilota passa per Xavi fins que arriba a Gabri. Thiago Motta, el Barça és en terreny del Madrid. Canvi de joc. Overmars intentant superar Michel Salgado. No ho aconsegueix perquè no ha pogut controlar bé la pilota. De tota manera, aixeca la cama, pressiona, se l'endú. Dins l'àrea la té Cloifer. L'està demanant Mendieta. Ha preferit intentar el xut Cloifer. Ha pogut refusar bé Fernando Hierro. És curiós, però la banda amb la que actua Overmars és la banda d'atac del Barça. Si Overmars juga a l'esquerra, doncs hi ha una preponderància, hi ha un increment d'accions d'atac per a la banda d'esquerra. Si Overmars marxa a la dreta, com a extrem dret, doncs els atacs són per la dreta. Frank de Boer per Cloifer, el primer toc buscant Sorin, que no la pot parar, la passada era molt forta. S'ha de tenir en compte que el terreny de joc està rapidíssim i que la pilota no roda, llisca. I això fa que en accions com aquestes sigui difícil el control. Hem vist la reacció també de Luis Enrique. Puyol deixant per Frank de Boer. Xavi pressionat per Zidane, la pilota en poder del Futbol Club Barcelona en aquests minuts, que ja són 12 de la primera meitat. S'orienta Zidane, puja Michel Salgado. Està sol en el centre Raúl, la pilota arriba a la zona de Luis Figo. Un contra un amb Sorin. Zigazaga de Figo, falta de l'argentí, falta que assenyala l'assistent i que referma amb el xiulet César Muñiz Fernández. Tindre més o menys el partit controlat no vol dir confiar-se ni molt menys, perquè el Madrid té arguments superdemostrats per en qualsevol moment doncs, fet un 7, un estripici en aquest sentit. Per tant, ha de seguir amb aquesta línia, però està totalment concentrats al darrere i no comete cap error. Hierro i Olguera, els dos s'incorporen a l'atac. Per tant, tot dona a entendre que serà més Figo qui pugui arribar a centrar que no Roberto Carlos, però de Roberto Carlos espera tot. El públic que hi ha darrere la porteria de Bonano anima amb aplaudiments, amb compàs. Roberto Carlos. Doncs és Roberto Carlos contra el cos de Cloifer. Posa el cap Michel Salgado. Surt Bonano, dubta, se li escapa Bonano, a punt d'arribar-hi. Raúl ho intenta, Ronaldo, bloca Tito Bonano. Ronaldo, que ho ha tornat a provar, ja són 2 xuts. El del màxim golejador del Real Madrid. Amb un ensurt, Àngel, en la sortida de Bonano. Sí, fruit d'una indecisió, d'una falta de coordinació. El porter demana la pilota sempre. Està començant a perdre massa la pilota el Barcelona. Ara l'entrada de Puyol dura, mala butxaca que es posa Muñiz. Envolten els barcelonistes l'àrbitre del partit, que ensenyarà targeta a Carles Puyol. Sí, s'estan queixant de l'entrada anterior de Flavio, que era mereixedora de targeta, que no l'havia sancionat amb targeta i que en canvi aquesta de Carles Puyol sí ha estat sancionada. És la tensió del clàssic Real Madrid-Barça avui al Bernabéu amb empat a 0. La primera targeta groga del partit. I atenció que és la quarta per Carles Puyol, de manera que queda a 1 de la suspensió. Aquesta és l'acció anterior, quan Ronaldo ha intentat la vaselina, i aquesta és l'entrada contundent de Carles Puyol. Atenció, doncs, perquè això condicionarà el marcatge de Puyol a Ronaldo. I queden molts minuts. Roberto Carlos agafa una mica de distància. Finalment obre per Zidane. Una altra vegada Roberto Carlos. La deixa per Makelele. No sabem pas el que volien fer, però no els hi ha sortit. De tota manera, Cloifer acaba fent una nova falta. S'embruta el partit. S'han vist ja diferents entrades que, evidentment, posaran avui a prova la capacitat com a àrbitre de Muñiz Fernández. Veiem l'entrada de Cloifer. Flavio Conceição. Té una mitjana de 5 targetes grogues per partit. La treu Gabri cap al centre del camp, però sense trobar un bon destí. Recupera Hierro. Té espai per pujar Michel Salgado. Ajuda Makelele, que és qui rep.
I està marcant la passada Zidane, però prefereix deixar per Roberto Carlos. Ara sí, Roberto Carlos buscant Zidane. Pilota sense control que de seguida tapa Makelele. Es queda sol Ronaldo, posició correcta, diu l'assistent, sol Ronaldo, gol. Acaba de marcar el Madrid en aquesta badada defensiva. Camí del 16 de la primera part. Marca Ronaldo. És una jugada força estranya, Hi ha hagut un rebot. La sensació és que Ronaldo estava molt avançat, l'assistent, això sí, estava ben ubicat, ben posicionat. El Barça protesta el fora de joc. Ja, és que la sensació, en principi, és de que podria estar clar fora de joc. El que passa que no sé de qui ve la pilota ni res, però d'entrada és de Raúl. Si està avançat, esta no és la millor toma, no ho podem observar. Per tant, no ve d'un contrari, això està clar. Ve de Raúl. Ve de Raúl. Ha tingut molt temps Ronaldo per pensar i xutar i batre Bonano. Tot s'ha de dir que l'assistent, repetim, estava molt ben col·locat. Aquí intentarem veure millor. Sí, és... Doncs pot ser Carles Puyol qui l'habilita. Pot ser Carles Puyol a la banda dreta qui habilita a Ronaldo. És. Per tant, gol legal de Ronaldo, que obre el camí de la victòria pel Real Madrid. Un equip acostumat a remuntar partits. Per cert, el Barça no n'ha remuntat cap aquesta temporada a la Lliga. És Xavi el gol número 16 de Ronaldo. En va prometre 25. De moment en porta 16. És el segon que li fa en el Barcelona. El primer li havia fet amb la samarreta de la selecció brasilera en aquell partit del centenari, quan Ronaldo també ha marcat. Però aquest és el primer oficial. Recordareu que va prometre una celebració contra Van Gaal. Avui no hi és Van Gaal, per tant, Ronaldo l'ha celebrat i prou. I hi ha una dada important, Àngel, que m'agradaria que valoressis, i és l'estat anímic. El Barça, cada vegada que rep un cop, li costa molt aixecar-ho. Bueno, aquest és un partit especial, un rival especial, un camp especial, i per tant esperem que si en unes altres ocasions l'equip no ha tingut la capacitat per reaccionar, avui la tingui. El partit estava ben encarat en un principi, s'estava tenint més possessió de la pilota que no pas el Madrid, s'estava jugant més en terreny de l'equip rival, que passa que la primera que ha pegat el Madrid ha pegat i fort, no? Que veiem la falta assenyalada a Sorín sobre Figo, que serà l'encarregat de posar en joc la pilota. Canvi que fa de dreta a esquerra per Roberto Carlos. Ara ja el públic del Madrid amb el gol doncs té una altra actitud, i ara una nova arribada a l'àrea. L'està esperant Raúl, ha de posar la cama Frank de Boer. És corna. Doncs també serà el primer del Real Madrid. Un ha tirat el Barça, Raúl encara no ha aparegut. Però sí ho ha fet Ronaldo, que en la tercera ocasió que ha tingut l'ha marcat. La centrada llarga l'havia fet Zidane. Ell havia provocat el córner, l'havia llançat i després havia aprofitat la passada en curt per fer la centrada. Mitja el Salgado amb Ronaldo. Canvi de joc de Fernando Hierro, no hi ha fora de joc. Intenta controlar Raúl, ha de vigilar Gabri. Ha posat la cama a temps perquè no controlés Zidane. Està nerviós Puyol, però en definitiva el Madrid troba la manera de fer les jugades en posició correcta. Es dirigia Puyol a l'assistent. Ara tancat el Barça en la seva zona. Hierro per Salgado, només Casillas fora de l'àrea gran, és en terreny del Madrid. Salgado amb Ronaldo. Passada en curt, se n'aprofita Flavio, li deixa a Ronaldo, pilota rebotada, va a terra Ronaldo, deixa jugar l'àrbitre. Intenta treure el contraatac al Barça. Cloifer buscant a Luis Enrique, que rellisca, posa la cama a Helguera, la pilota marxarà per la línia de banda. Cal recordar que probablement vostès no es veuran, però hi ha molts seguidors del Barça que han vingut a veure el partit, no només les penyes que el Madrid té a Catalunya, sinó molts culers que, evidentment, sense fer-ne gaire ostentació dels seus colors, són aquí per intentar veure una victòria del seu equip. De moment, Madrid 1, Barça 0. Oficials, el Madrid ha donat 350 entrades al Barça. Són les que ha repartit entre les penyes. La resta d'aficionats han hagut d'aconseguir les entrades com bonament han pogut. Una entrada de 30 euros es pagava 150 i d'altres a 300 euros aquest migdia. Sí, i 10 minuts abans d'entrar, 450 euros ja costava. És a dir, els reventes han pogut fer avui
una bona caixa. Cloifer deixant per Sorin. Controla Offermars, que fa estona que no té el control de la pilota. Xavi aixeca el cap, busca la passada per Luis Enrique, ha tocat Zidane, la treu Roberto Carlos. Ha de vigilar Puyol, ha tallat bé. La baixa Frank de Boer. A la posició de Gabri, ràpidament per Xavi. Obrint a la banda de Mendieta. Ha deixat passar-la bé a Luis Enrique, que la torna a tenir. Luis Enrique prepara el xut amb l'esquerra, s'ha llançat a terra. Amb encert Roberto Carlos per evitar que el xut de Luis Enrique anés cap a porteria. Surten els dos entrenadors a donar instruccions. Molt més caràcter Radomir Antic, intentant que el seu equip recuperi la possessió de la pilota, que fa estona que el Barça no té. Figo per Michel Salgado. Avançant per la seva zona, superant Offermars, també Sorin, deixant per Raúl, aixeca el braç Zidane, ajuda Roberto Carlos, aguanta Zidane el control, xuta, suau a les mans de Bonano. Li ha pegat al terra, estava desdoblant molt bé Roberto Carlos per la banda, li donava l'opció, aquest desdoblament, de fer passada i obrir el camp o buscar la rematada final. El que preocupa és que s'atrevisca amb Michel Salgado a incorporar-se a l'atac. I ara entrant fort a Marc Offermars, targeta pel lateral dret del Real Madrid. Estava clar que havent-la ensenyat abans se l'havia d'endur Michel Salgado, que veu la 8a targeta groga per ell. I que també el condicionen el seu marcatge a Overmars, perquè es poden trobar amb lluites amb carrera, amb pilotes d'aquestes, que qualsevol falteta pot ser molt més aparatosa i per tant incórrer amb la segona. Thiago Motta amb Puyol. Frank de Boer amb Sorin. Sorin va a terra, falta de Figo. Controla Xavi. Thiago Motta per Gabri, a punt de perdre davant de Zidane. Aconsegueix, però, Gabri connectar amb Mendieta. Toca i toca el Barça en aquesta zona, però sense fer perill. Ara ho intentarà Luis Enrique, que és l'ànima d'aquest equip. Per Xavi. Segon xut de Xavi. Ara intentava col·locar la pilota a l'escaire esquerra. No ho ha aconseguit. Feia ara un quart d'hora que no xutava el Barça des d'aquella grandíssima ocasió de Patrick Kluivert. El segon xut de Xavi és el tercer del Barça. Iker Casillas amb la cama esquerra buscant a Figo. Ha saltat Frank de Boer. Torna la pilota al central holandès. La baixa Thiago Motta per Bonano. Va pressionar Figo. Bonano, que ja sabem que no és bo amb els peus i que porta uns dies de massa dubtes sota els pals, s'equivoca i l'envia fora de banda. Michel Salgado per Flavio. Zidane, una altra vegada Flavio. Figo per Makelele. Ivan Helgueras decideix anar a l'atac, juga a l'esquerra per Roberto Carlos. Posa la directa al brasiler. Deixa per Ronaldo. Ronaldo no pot superar Xavi. El rebot afavoreix Roberto Carlos fora de banda. Amb Makelele. A punt ha estat Raúl de desviar el que necessitava per connectar amb Ronaldo. Ha pogut salvar la situació el Barça. Offermars. No se sap on passar la pilota i això, evidentment, evita el factor sorpresa. Offermars ara sí, amb Luis Enrique. Pressionat per Makelele. Gabri amb Mendieta. Una altra vegada Makelele tapant el rebot per Luis Enrique. Tres homes a intentar recuperar la pilota pel Madrid. L'últim Zidane ho ha fet amb falta. Es queixa Luis Enrique. Aquí tenen la conversa entre el capità del Barça i una de les estrelles del Real Madrid. Puja Sorin. També ara Frank de Boer, que es queda per tancar defensivament Carles Puyol, amb l'ajuda de Gabri.
Seria una bona posició per Frank de Boer, però en canvi ni tan sols ha anat a buscar aquesta pilota, s'han anat a la possible rematada. Per tant, o xut de Mota o centrada de Mendieta. Doncs és el xut de Mota contra la barrera, el rebot afavoreix una altra vegada Mota, penjant sobre el punt de penal. Atenció al salt acrobàtic de Cloifer, que s'enfada amb l'àrbitre, que acaba d'assenyalar falta de Cloifer sobre Fernando Hierro. Tensió n'hi ha, això és evident. El Barça ha començat molt bé, però ha marcat el Madrid. És que aquí s'ha comentat molt el fet que el Madrid no es juga res en el partit i per això pot jugar sense pressió, però no és així. El Madrid també es juga molt, perquè una derrota avui faria que el Deportivo i la Reial Societat, sobretot, demà poguessin ser líder. Doncs clar, el Barça està a 6 de la UEFA pels optimistes i a 6 del descens pels pessimistes. És a dir, la situació és compromesa per tots dos, encara que, lògicament, els objectius són ben diferents. El Barça una mica pressionat perquè sap que ha empatat el Villarreal, que té 36 punts, que ha guanyat el Valladolid a casa seva, salvant el cap Pep Moré davant del València. És a dir, els de sota pressionen equips que van puntuant i el Barcelona, de moment, no aconsegueix sortir d'aquesta posició tan avall a la classificació. Zidane, pressionat per Mota, la deixa a Flavio, s'enfada Zidane amb Mota, Flavio arriba a l'àrea, penja buscant Ronaldo, la passada no gens bona, servei de porteria pel Barça. I el francès molt empipat amb Mota, En els minuts ja que van definint una mica el que pot ser aquest partit, arribarem al 28 de la primera meitat, 1-0. S'imposa Elguera, que topa amb Luis Enrique. L'àrbitre assenyalarà falta de Luis Enrique. Té les targetes a la mà. Sí. El pressiona Hierro. Targeta per Luis Enrique. Aquesta és l'entrada, Àngel. Tampoc té raó de ser que sigui un partit tan brusc, no? Amb entrades tan fortes. És la quarta targeta groga per Luis Enrique. Per tant, una altra, com Carles Puyol ha percebut. Luis Enrique no era titular des de fa 23 jornades. Luis Enrique no era titular des del 26 d'octubre, en la 7ª jornada, quan el Barça va guanyar l'estadi 6-1 l'Alavés. Va jugar mitja part i va fer un gol. Des d'aleshores han passat 23 jornades perquè Luis Enrique torni a sortir d'entrada. Ha pogut recuperar Mendieta. La passada és massa llarga perquè hi arribi Luis Enrique. Roberto Carlos amb Makelele. Controla Zidane. Canvi de joc de Roberto Carlos a la zona de Michel Salgado. Fernando Hierro amb Figo. Nova jugada d'atac del Madrid. Ha tapat bé Mota, la passada de Flavio, que buscava Ronaldo. Pressiona el mateix Flavio a Sorín. Continua el partit. Falta. Jugant-se al límit del reglament. Totes les entrades, falta a favor del Barça. Es va al 100%. Tenia aquí una estadística que em fa por donar-la, Xavi, però és que... No serà pas quan fa que un equip no guanya aquí? Aquesta, Déu-n'hi-do, des del novembre del 2000, és a dir, fa gairebé 3 temporades. No, anava a dir que hi ha una estadística molt clara que diu que el Real Madrid és molt millor equip a les segones parts, on ha marcat 42 dels 66 gols. En canvi, el Barça és molt millor equip a les primeres parts. Pensa que cada partit és una història diferent. Esperem-ho. I que l'esperança és l'últim que es perd. Quan ara el Barça farà el llançament d'aquesta falta, mitjançant Xavi Hernández, buscant el segon pal, allà no hi arriba ningú, ni tan sols ha pogut saltar Cloifer, que ara s'enfada amb Xavi per la manera que ha enviat la pilota cap a aquella zona. Servei de porteria, Iker Casillas, jugant en cura amb Roberto Carlos. Per sobre ja de la mitja hora, la primera mitja hora del partit, un terç, doncs, amb el resultat d'1-0.
Ara sí, ja fora de joc de Ronaldo, almenys l'ha assenyalat l'assistent. Mitja hora de joc amb poc joc, amb poques coses, futbolísticament parlant. Moltes faltes, moltes interrupcions, moltes targetes, però veritablement el que és futbol, poc. Mira, Sorín... I ara precisament no era fora de joc, Sorín habilitava a Ronaldo i en canvi l'assistent sí l'ha assenyalat. Quan porta la pilota Luis Enrique, bona passada per Overmars, tapa Michel Salgado i fins i tot pot salvar el fora de banda. Molt bé Sorín, pot recuperar el Barça, Xavi amb l'ajuda de Mendieta. No hi ha tingut confiança Xavi ara en Mendieta, ha preferit tornar-li la pilota a Overmars, que fa la centrada cap al segon pal, remata Kluivert, intenta rematar Sorín, gol de Luis Enrique! A la tercera ha estat la vençuda. Primer Kluivert, després Sorín i finalment Luis Enrique, que posa nerviosos els seguidors del Madrid al Santiago Bernabéu. Se'n van a la banda a celebrar els jugadors del Barça, cauen objectes, era de preveure. Però en definitiva el Barça aconsegueix empatar els 31 de la primera part. Boníssima la centrada d'Overmars, excepcional també la rematada de Kluivert. A mi em fa l'efecte Que li fan penal que a hi ha Sorín. penal a Sorín i posteriorment marca Luis Enrique el seu 7è gol a la Lliga. La rematada de Kluivert és molt bona, també la mà d'Iker Casillas. Jo tinc dubtes de que sigui penal, jo crec que és més una pilota disputada entre Iván Helguera, em sembla. Sí. Fernando Hierro i Sorín. Molt encertat Luis Enrique seguint. Fixa't que apareix per aquí, ell segueix la jugada, a veure què passa, i el que passa és que es troba amb la pilota. Doncs el Barça ha empatat al Bernabéu en el moment precís perquè aquesta primera meitat es pugui controlar, esperant que avui els blaugrana ofereixin una gran alegria a la seva afició. Mendieta superant almenys per 1 metre Iván Helguera, aguantant la pilota, deixant per Gabri. És com tornar a començar. El Barça ho ha fet dominant la pilota, veurem... No, és millor que tornar a començar. És millor estar 1-1. No, em deia, en el sentit de tornar a tenir la pilota... La referència a l'inici del partit és molt més positiva amb aquest marcador de 1-1 passada la mitja hora, i a més haver-se tu qui ha remuntat el partit. L'ha tret Roberto Carlos. Sorín veu com la pilota agafa un efecte cap a dins i ha de jugar per Bonano. Ara, sense massa problema, l'argentí envia la pilota a Xavi. Pilota rebotada que ha de treure amb contundència Puyol. Aixeca molt la cama Makelele. Falta davant de Xavi. És que en qualsevol cas, és cert que el gol de Ronaldo li havia donat la possessió de la pilota al Real Madrid, però no s'havia traduït en ocasions. Al marge del gol, el Madrid no ha creat cap altra ocasió. Ho torna a intentar el Barcelona. Mendieta passant per un lloc on hi ha 4 futbolistes. El rebot encara el vol disputar Mendieta. L'ha tret Helguera. Corre Sorín. No vol perdre ni un segon el Barcelona en aquesta recta final ja de la primera meitat. El Barça ha aconseguit empatar. Frank de Boer per Overmars, bona jugada. La centrada no li surt bé a l'holandès, servei de porteria. Mira com s'ho mirava Antic el seu segon, com ho celebrava la banqueta del Barcelona, amb els papers a la mà. Reina també ha fet un gest de satisfacció veient com Luis Enrique empatava el partit. Hierro per Roberto Carlos. Ronaldo deixant per Makelele. Sembla com si s'hagi fet una mica de mal a Overmars a la cama esquerra, se la tocava. Hierro deixant una altra vegada per Makelele. Entre línies Zidane. Rep el francès, el va pressionar fins al mig del camp Puyol. Roberto Carlos amb Zidane, es mou Raúl però no li arriba la pilota, ha acabat ara parat al centre del camp. És com si el Madrid no sabés com reaccionar davant de la posició defensiva dels homes d'Antic. Es queixen ara els jugadors del Barcelona d'un cop de colze de Zidane. Luis Enrique escalfa una mica l'ambient, Zidane també. La resta de jugadors envolten els dos futbolistes que han començat la picabaralla i va Bonano. Mare meva, quina feinada tindrà Muñiz per resoldre el que ha passat aquí. Continua Luis Enrique tenint problemes amb molts jugadors del Real Madrid.
Bonano també una mica nerviós, cauen objectes. Aquí tenen a Fernando Hierro com agafa Bonano. Però Luis Enrique s'hauria d'apartar de tot això. Té una targeta i, per tant, no hauria de provocar el més mínim dubte a Muñiz. I ha dit ara a Bonano Luis Enrique, no he hecho nada. I veiem l'acció de Zidane colpejant la cara de Puyol, que és la jugada que ha originat la picabaralla entre Zidane i Luis Enrique i que ha acabat amb la majoria de futbolistes empantant-se. I sense targetes. Per tant, Muñiz ha preferit deixar-ho estar. No ha tingut gaire clar què és el que havia de fer, com havia de resoldre tot aquest embolic. Doncs s'ha equivocat perquè han passat moltes coses, i no pot ser que l'àrbitre així digui ja està. Ara el públic escridassarà tota l'estona el que faci Luis Enrique, que quina pilota ha pogut robar Mendieta, i va Luis Enrique una altra vegada. Finalment Helguera aconsegueix enviar al centre del camp, posa el cos Puyol. Avui sí que Àngel ha millorat almenys aquest aspecte d'agressivitat del Barcelona, que en certs partits ha donat sensació de no sé, de poca vida. Home, aquest és un partit especial i a més quan tracten fins i tot, entre cometes, d'humiliar-te abans de començar el partit, quan saps que l'afició rival aposta per si te'n faran 5, 6, 7, no? Que eres víctima propiciatòria, doncs això fa que el teu orgull, el teu amor propi, doncs et faci esforçar-te un pèl més del que habitualment fas. Roberto Carlos posa el cap Gabri. Baixa Helguera, pilota fàcil pel Barcelona, però no ha controlat bé Mendieta. Ara es queixa Xavi, que anava millor orientat per controlar la pilota, i el Barça ha deixat escapar l'oportunitat de fer un contraatac. De tota manera, el Madrid té problemes quan té la pilota, els hi costa saber on passar-la. Fora de banda a favor del Futbol Club Barcelona. I veiem la centrada d'Ofermars, el cop de cap de Kluivert, sí. L'acció que Sorín disputa perquè Luis Enrique acabi fent el gol de l'empat. I la diferència com s'ho han mirat a les banquetes. Kluivert amb Ofermars. Arribarà Ofermars perquè no hi ha ningú que esperi la centrada. Kluivert una altra vegada jugant amb Xavi. Gabri està molt obert, la deixa passar Mendieta, bona jugada. Gabri intenta superar Roberto Carlos, ho prova Gabri! S'havia aprofitat del rebot, però no ha sabut xutar bé a porteria. I veiem com supera Roberto Carlos, el rebot l'afavoreix, es llença Helguera, i Gabri xuta molt desviat. Roberto Carlos intenta controlar Raúl, falta de Frank de Boer, mala butxaca i targeta pel central holandès del Barcelona. Va veure la 9a targeta groga per ell aquesta temporada. Està carregant el Barça abans del descans. Puyol, Luis Enrique i ara de Boer ja han vist una groga, també pel Madrid Salgado. De la jugada quan Hierro serveix en curt la falta per Makelele, amaga Roberto Carlos el moviment, Makelele juga amb Roberto Carlos, que la perd. Xavi amb Mendieta, la treu Puyol al centre del camp, la regala a Hierro. Flavio mig relliscant, controla la pilota, atenció Flavio, posa la cama Kluivert, recupera Mendieta, partit intens el que estan disputant el Barça i el Real Madrid. El Barcelona el contraatac amb Luis Enrique, ajuda Gabri, aguanta la primera entrada Luis Enrique, busca l'arribada a l'àrea de Xavi, pilota rebotada. Mota i Figo lluitant per endur-se-la, se l'endú el portuguès que va a terra, falta del Barcelona. Dic, Àngel, que alguna cosa deu estar fent bé el Barça quan Ronaldo, Figo, Zidane i Raúl no juguen. Sí, veritablement, hi ha molt poca la participació. És un partit molt travat, tampoc hi ha molta continuïtat amb el joc, no? I això no afavoreix el fet que pugui haver combinacions. El Madrid està perdent ràpidament la pilota i això indubtablement és fruit
de la bona pressió que està fent el Barça en aquesta zona. És dir, no pressionar dalt, sinó que espere, diguéssim, a la seva part de camp, al cercle central, i a partir d'ahir... L'àrbitre acaba de dir que no ha passat res en la caiguda de Roberto Carlos. Pressionen els blaugranos a l'àrbitre perquè si considera que s'ha deixat caure Roberto Carlos hauria d'ensenyar una targeta, però la veritat és que ha arribat fins la línia de fons Roberto Carlos. És que Saviola no juga avui per una acció precisament com per aquesta. això. Per tant, targeta groga per Roberto Carlos. Ara veurem què és el que ha passat, la passada de Raúl. Doncs no ha passat res. Fins i tot diria que pot haver un contacte amb la mà dalt, però no, indubtablement res que el faci que el derribe, fixa't. La caiguda de Roberto Carlos amb exageració, per tant, simulació de falta, targeta groga que veu al lateral esquerre internacional brasiler del Real Madrid. Quarta targeta per ell, a una del descans. Bonano. Cloifer ha pentinat cap a la zona de Marc Overmars, la demana Luis Enrique. Juga el primer toc amb Sorín. S'orienta la pilota Xavi, pressionat per Flavio. Torna a jugar amb Overmars, aquest amb Sorín. Sorín arriba a l'àrea, intenta la passada cap a Cloifer, li cau una pilota bona a Luis Enrique que troba Mendieta, Mendieta sol, Mendieta gol, gol, gol. Ja fora de joc. Anul·lat el gol per fora de joc de Mendieta. Molt clar, ho veurem a la repetició, com Gaizka Mendieta s'avança en la seva posició. Aquí ho veiem. I per un pèl cauen fora de joc. Seria tirada en línia amb Michel Salgado, Per un pèl, però pèl, Petitó, petitó. El Barcelona, com a mínim, el que ens ensenya avui és que cada vegada que arriba a l'àrea dona sensació de perill, això és important. Makelele per Ivan Helguera. No, i els cracs del Madrid no apareixen. Fixa't amb quina rapidesa perd la pilota el Madrid. I on és Raúl, en terreny propi, ara Zidane. Torna a recuperar el Barcelona, juga Xavi. L'organitzador del Barça aixeca el cap, la va buscar Cloifer, no controla, la regala Figo, treballa Overmars, la vol endur Figo, posa la cama Frank de Boer, la té Gabri, tots aquí en un pan de terreny, buscant una pilota que ajudi a arribar a l'àrea rival. Demana ara ajuda precisament Overmars a Sorín. Li torna la pilota a Sorín, tot l'avantatge és per Hierro. El refús és de Flavio, salta Mota. La pilota està Salgado, llançament de banda a favor del Barça. El llançament Sorín posa el cap Hierro. Terra que va Mota en lluita per la pilota amb Raúl, que les ha d'anar a buscar en el seu propi terreny per poder tenir contacte amb la pilota que s'està jugant aquest Madrid-Barça. 1-1. Ivan Helguera amb Zidane, treu el cul Zidane per controlar. Flavio amb Michel Salgado. Flavio amb Makelele, Makelele ha trobat la manera d'anar endavant, Ronaldo intenta jugada amb Raúl, la deixa per Zidane, aquest per Michel Salgado, que entra a l'àrea, perill, retalla Michel Salgado, fa la centrada cap al segon pal, el cop de cap. S'han destorbat ara Ronaldo, que és qui ha rematat, i Zidane, que venia una mica més enrere. La quarta rematada de Ronaldo, aquesta de cap. Probablement Zidane està una miqueta millor situat. Som a punt d'arribar als 45, quan ara el quart àrbitre ens indica el temps d'afegit. 1 minut. En queda 1 minut perquè acabi aquesta primera meitat. Falta a favor del Barcelona.
Frank de Boer enviant cap a l'àrea, salta Helguera, intenta controlar sense aconseguir-ho Mendieta. Roberto Carlos per Zidane. Bona passada a Makelele, aquest a Raúl. Raúl se'n va cap endavant, ha tapat bé Frank de Boer. Sorín buscant Xavi. Encara pot ser bona aquesta jugada. Ara ja no hi ha temps per la passada a la zona de Cloifer, però Mota intentava avançar per la seva zona. Es llença a terra, la pilota que toca a les cames de Roberto Carlos. Gabri juga amb Mendieta. Mendieta buscant Luis Enrique, tapa Helguera. Raúl aixecant a la zona de Figo, salta bé Sorín. En el precís instant que l'àrbitre assenyala el camí dels vestidors, acaba la primera part al Santiago Bernabéu. Real Madrid 1, Barça 1. Tornem quan comenci el segon temps. El Santiago Bernabéu és a punt de començar la segona meitat, que ha acabat amb els dubtes que ha proporcionat la jugada del segon gol que ha fet el Barça. Només un ha pujat al marcador, el que ha fet Luis Enrique, però aquí Àngel Alonso, cada vegada que ho veus, et dona més motiu per dir que està en línia i per tant el gol és legal? Sí, filant prim, entenem que Mendieta està a la mateixa alçada, però dels dos, pràcticament, del Roberto Carlos i de Michel Salgado, de tots dos. Per tant, si estàs en línia és posició correcta i per tant no de fora de joc, encara que en directe hagi semblat que està un pèl més avançat. Doncs aquí tenim la jugada polèmica de la primera meitat, la que ha acabat amb gol de Mendieta però que no ha pujat al marcador, i per tant la segona part començarà amb el resultat d'empat a 1, gols de Ronaldo i Luis Enrique, i amb algun canvi, Xavier Torres? No, cap. Juguen els mateixos protagonistes que han començat i acabat aquesta primera part. Mira el rellotge Muñiz Fernández, xiula el començament de la segona part. Què espera Àngel Alonso que passi? Home, la primera part no ha anat gens malament pel Barça. Home, no m'agraden les picabaralles, no m'agrada tanta targeta, m'agrada més futbol, m'agradaria que el partit fos més atractiu futbolísticament parlant, però en quant a control del partit, en quant no passar angúnies defensives, en quant crear tant perill o més que l'equip real, el Barça ho ha fet a la primera part, i aquesta diferència que la taula classificatòria, en què fins i tot tothom apostava per ella, doncs al damunt del terreny de joc no s'ha vist. Això és claríssim. Una ocasió ha tingut el Real Madrid clara, que ha estat el gol de Ronaldo, mentre el Barça ha tingut una claríssima de Kluivert i que era desviat a corna, el gol de Luis Enrique i ara aquest gol anul·lat de Gaizka Mendieta. Puyol enviant cap a la zona de Kluivert, posa el cap Gabri, Xavi pressionat per Flavio, veu com li prenen la pilota però treballa per recuperar-la i ho aconsegueix, deixant a la banda esquerra per Sorín, sempre en projecció ofensiva. Falta a favor del Barça. Frank de Boer jugarà en curt per la posició de Xavi. Es mou Kluivert, l'està demanant Luis Enrique. Entrada de Zidane, falta. També hi era Flavio, però per darrere Zidane ha estat qui ha fet caure el jugador del Barcelona. Llançament en curt, Mota per Xavi. Dins l'àrea pràcticament Sorín, que ha de fer molts metres amunt i avall per recuperar ràpidament la posició. Com recupera la pilota el Barcelona. Kluivert. Amb un gran treball de Mota ahir, Totes les pilotes perdudes, totes les pilotes lluitades. Com ara la rematada de Kluivert a la mitja volta, intentant sorprendre Casillas però sense aconseguir-ho. Frank de Boer juga amb Overmars, ha aguantat bé l'entrada Overmars de Michel Salgado, es queixa que l'ha agafat per la samarreta, ja té una targeta, era Hierro, el que havia fet la segona acció, la primera Michel Salgado ha marxat de seguida per no... Aquí ho veiem, sí, era Michel Salgado el que per darrere agafava Marc Overmars, que intenta deixar-lo enrere una altra vegada, línia de fons, la centrada serveix perquè sigui el primer córner de la segona part. Així ha començat també la primera, amb un córner favorable als blaugrana, en un partit on no n'hi ha hagut gaires. Ho veiem la rematada. I amb una opció de gol, perdona, Xavi, amb una opció de gol també de Kluivert, més clara la primera part que no va fer estar la segona. Ara el córner cap al punt de penal, intent de rematada de Frank de Boer que no li ha sortit bé. Doncs s'havia quedat tot sol, estava sent marcat pel francès Zinedine Zidane, l'ha deixat sol, el que passa que ha impactat molt malament la pilota. Els 3 de la segona meitat,
que ha començat amb pluja i també amb la presència del metge i el massatgista del Real Madrid. Han entrat Alfonso del Corral i Dani Martínez a fi de recuperar. Sí, perquè fixa't, quan cau Frank de Boer, toca amb els tacs el braç de Fernando Hierro, que és a terra, i li fa un tall en una jugada absolutament involuntària, però el fet cert és que amb el tac ha tallat Fernando Hierro. Per tant, el Madrid està jugant ara amb 10. Makelele es queda més endarrerit al costat d'Elguera mentre s'intenta recuperar el capità del Real Madrid. Aquí ho tenim, Elguera per Makelele. Passada per Roberto Carlos, que decideix anar endavant. Supera Mendieta, ara es troba amb Gabri, el rebot afavoreix Roberto Carlos. Fa la centrada, la deixen passar els jugadors del Barça. Corre Figo. Sorín no vol problemes, topada entre Figo i Sorín. Falta a favor del Barcelona. Figo, doncs si li hagués mostrat targeta no passaria res, Deien que Figo, a part de fer la falta, ha tret de la seva zona el banderí de córner. Aquí veiem la centrada de Roberto Carlos. I aquí on es col·loca la pilota perquè es faci el llançament de la falta. Posa el cap Hierro, ja recuperat i una altra vegada completant la llista d'11 per part del Real Madrid. Raúl per Roberto Carlos, sol Ronaldo, fora de joc. Fora de joc de Ronaldo. Ja hi arribava Puyol, però l'assistent tenia la bandera aixecada. Sí. Aquí veiem la posició clara de fora de joc de Ronaldo. Luis Nazario. Overmars. Mota per la posició de Frank de Boer. Problemes per Puyol. Refusa Bonano cap al centre del camp. L'intenta controlar Xavi. Cada pilota que va als peus de Bonano, tots els companys deuen estar patint. Una nova falta a favor del Barcelona, que ha tret sense deixar-la totalment parada Sorín, i per tant s'ha de repetir el llançament. Almenys en aquests primers minuts de la segona meitat, el que queda clar és que el Barça té la pilota i busca el gol de la victòria amb Luis Enrique dins l'àrea. Ho prova Xavi, xut desviat. Però portem 5 minuts d'aquesta segona part i el Barça ha xutat 3 vegades. Cap ni una encara l'equip de Vicente del Bosque. I avui fins i tot Xavi reiterant aquest xut des de fora a l'àrea que moltes vegades se li ha demanat, no? És a dir, a part de tocar, que també tingui presència en el xut a porteria. Està jugant amb Thiago Motta a la seva esquena, això el permet pujar i és el tercer xut de Xavi. Ha provat 2 vegades a la primera part i ara la primera a la segona. Puyol envia la pilota el més lluny possible, ha tallat Hierro, juga Salgado. Makelele finta Xavi, aguanta la pilota, ajuda Flavio, posa la cama Xavi. Xavi acaba recuperant, busca la jugada de contraatac al Barcelona, rep Overmars. L'un contra un en Figo. Overmars enrere. Sorín per Xavi. Mota, que se la prepara, l'envia a la dreta per Gabri. Gabri amb Mendieta. Mendieta que vol sorprendre amb un llançament amb efecte fora. Doncs ja en van 4. El Barça portant el pes del joc ofensiu d'aquest partit. En aquesta segona meitat, Bonano és un espectador més. La pilota gairebé sempre en la parcel·la que correspon al Real Madrid. És probablement aquest el gran dèficit del Barça, Àngel. Falta gol. Sí, de tota manera, l'equip defensivament s'està comportant molt bé, està creient en ell mateix, està anant cap a dalt i home, a veure, no passar angúnies defensives ja és molt important, i si a més tens més opcions de gol, per què no aprofitar ninguna? Fixa't que el Madrid ha arribat a la primera per una vegada i l'ha clavat. Home, el Barça no és un equip que tingui massa gol. Tu mires els jugadors que estan al damunt del terreny de joc i no és un equip excessivament amb capacitat golejadora. El Barça és el quart màxim golejador de la Lliga. Quan pica la pilota Figo per un esforç inútil de Michel Salgado, servei de porteria.
Per tant, continuem sense veure cap ocasió del Real Madrid després del descans. Sense aparèixer Ronaldo, sense aparèixer Figo, ni Raúl, ni Zidane. El Barça ho té ben controlat. Ha tingut ocasió Kluivert, De Boer, Xavi i Mendieta d'intentar trencar aquest empat a 1 i posar en avantatge el Barcelona, que és qui fa el servei de porteria. Bonano. Es demana falta, però la pilota cau a peus de Xavi. A la dreta per Gabri. Gabri veu com li està demanant Luis Enrique, aconsegueix jugar amb Mendieta. Posa la cama Roberto Carlos fora de banda. Gabri amb l'ajuda de Mendieta, també l'està esperant Kluivert, finalment rep Mendieta. Puyol li cedeix a De Boer, sempre demanant Luis Enrique la pilota, la deixa passar Sorín, torna a tenir opció de desbordar Marc Overmars, la passada cap a la zona de Gabri, ajudant Mendieta. Gabri que se'n va endavant. Ara sí per Mendieta. Fins aquí les coses funcionen. Falta arribar amb una bona passada dins l'àrea. Thiago Motta. I tornem a començar. De tota manera li fa mal al Madrid. Li fa mal al Madrid el fet que el Barça toqui, tingui la possessió de la pilota i el Madrid hagi d'anar darrere de la pilota. Doncs ara ho intenta Xavi. La passada era boníssima cap a Gabri. Ha tallat Helguera en el moment precís, però el rebot afavoreix Kluivert. Kluivert la torna a perdre, però el rebot una vegada més pel Barça. Overmars se la col·loca a la dreta, prova el xut. Servei de porteria. I Luis Enrique parlant amb Muñiz. Demana corners. Luis Enrique demana corners perquè sembla que l'ha tocat un jugador del Madrid. Aquí ho veurem millor. Però després arriba a tocar-la igual el del Barça. Per tant, la jugada ha acabat amb servei de porteria, amb un Madrid perdut en el centre del camp, però amb el Barcelona sense aprofitar aquests minuts per fer un gol. I ara corre Ronaldo, ha de vigilar Puyol. Ronaldo controla. Defensa bé Puyol, la deixa per Figo Ronaldo. Sorín intenta frenar Figo, retalla Figo dins l'àrea. Continua la pilota en peus del portuguès fins la línia de fons, la passada enrere. Ben defensada per De Boer i Sorín. I ara el Barça al contraatac amb Luis Enrique. Mendieta aguantant la pilota. Juga Kluivert, reclama falta i l'àrbitre l'assenyala de Fernando Hierro a Kluivert. Màxima igualtat en el clàssic Real Madrid-Barça. Ben diferent del que diu la classificació, el Madrid líder, el Barcelona 12è. 24 punts de diferència, però avui aquí al Bernabéu de diferència cap. La pilota en poder dels barcelonistes al llarg de tota la segona meitat. Kluivert a l'esquerra per l'arribada d'Overmars. La passada és llarga i no l'aprofita Marc Overmars quan tenia molt camp per després fer la jugada. Roberto Carlos amb Zidane. Escalfar Guti. Zidane topant amb Motta, que no li dona cap opció. Els del Barça diuen que servei al seu favor, però l'assistent assenyala servei davant de favor del Real Madrid. Va a buscar-la Figo al fora de banda. Sembla que finalment el llançarà Zidane. Efectivament, atenció, Figo, opció del Madrid, ha tapat bé Puyol. Intentava la passada enrere Figo cap a la zona de Ronaldo. 12 del segon temps. Madrid 1, Barça 1. Flavio. L'està demanant Zidane. Tapa Motta. Es llença a terra Mendieta. Pilota rebotada que aprofita Gabri. És un d'aquells dies on es pot dir que tota pilota dividida és pels jugadors del Barça, quan almenys succeeix al revés, però aquesta lluita, aquesta actitud d'anar a disputar totes les pilotes, doncs fa que la majoria caiguin de color blaugrana. És que la segona part està sent d'absolut domini del Futbol Club Barcelona. Ara Luis Enrique ha topat a Iker Casillas, busquen la segona targeta per Luis Enrique, però em fa l'efecte que tot ha estat una mica massa forçat i que Muñiz no caurà en el parany. Juga Roberto
Roberto Carlos amb Zidane. Continua el francès amb la pilota controlada. Mira Ronaldo, rep davant de Puyol. Flavio per Raúl. Cop de taló de Salgado. Figo buscant algú entre línies. Continua amb la pilota Figo, l'envia a l'àrea. Tapa inicialment Puyol, posa la cama Mota, que avui posa sempre bé la cama quan es necessita, i això està ajudant a recuperar moltes pilotes. Ara ho ha fet Cloifer, jugant amb Xavi. La demana Luis Enrique. Juga amb Cloifer. Aquest de taló se la mig endú. Finalment talla Salgado. Posa la cama Xavi. Ha tocat a les cames de Salgado. És fora de banda a favor del Barça. Veiem la topada. Amb Luis Enrique a terra. Amb Casillas a terra i Luis Enrique dient que no n'hi havia, per tant. La banqueta del Madrid, que de seguida ha anat a reclamar una targeta per Luis Enrique. Pot sortir fins i tot de l'àrea Bonano per refusar la pilota. Entre rebots pot ser bona la jugada perquè la té Luis Enrique. Xavi l'està demanant amb els braços oberts per l'esquerra Sorín, però la jugada va per l'altra banda. Intentarà la centrada Gabri. Jugant amb Roberto Carlos. Ara amb Xavi. Li han tapat l'opció que tenia de jugar amb Luis Enrique. Ha fet una centrada forçada Sorín, però tots els rebots van a peus dels jugadors del Barcelona, que han d'aprofitar aquesta situació. Sorín amb Overmars. Overmars que se la deixa, però perquè li han donat un cop, l'àrbitre assenyala falta a Michel Salgado. Es queixa un cop al coll, Overmars. I el que s'ha endut és una topada forta en Figo. En Figo. El Barça no guanya aquí des del 97, aleshores ho va fer per 2-3, però tal i com està el partit, avui es pot trencar aquesta estadística. Es fa el llançament per part de Mendieta, ha posat al cap Roberto Carlos, i la jugada acaba en corna. Pilota, doncs, que se'n va a la cantonada. En aquesta segona part només el Barça ha tirat cornes, és el tercer. Xavi que se'n va cap al córner. Servei de seguretat evita qualsevol problema. Xavi fa el llançament molt tancat, volia pentinar Sorín. La pilota surt cap al centre del camp. Allà ha recuperat Mendieta. Tancat el Madrid, la pilota en poder del Barça, que té aquesta segona meitat del tot controlada. Que duri. Xavi. És que això és el que el Deportivo va fer al Barça la setmana passada. És exactament això. El Barça està tancant el Real Madrid i ho està fent de meravella. I ara falta i targeta. Sí. L'àrbitre s'ha posat la mà a la butxaca. Targeta per Helguera. S'ha igualat aquest capítol. Roberto Carlos, Helguera i Michel Salgado, Luis Enrique, Puyol i De Boer. És la vuitena per Iván Helguera. És un altre dels jugadors més amonestats d'aquest Madrid. S'ha fet el llançament en curt, tenia dubtes de com continuar la jugada a Mota. Frank De Boer per Overmars, aquest el primer toc buscant Luis Enrique. Sorín com un coet cap endavant, Sorín buscant Cloifer. Ronaldo veu com Mota torna a tallar la pilota. Sorín buscant Cloifer, assenyala l'assistent fora de joc. No val la correguda de l'holandès. Detall de Zidane. Corre Roberto Carlos, una altra vegada Zidane. Figo. Vivint al límit del fora de joc. Raúl, no li poden passar la pilota. Makelele per Michel Salgado. Prova el xut Michel Salgado. Bloca Bonano. Als 17 minuts, gairebé 18, arriba el primer xut dels blancs a la segona part. S'ha imposat ara Hierro en la seva zona.
Torna a tenir opció de fer jugada al Madrid. Perill. Figo per l'esquerra, Roberto Carlos. Figo encara l'aguanta. Ara troba entre línies a Raúl, que no controla bé. Menys mal que s'ha equivocat descaradament Figo, perquè tenia Roberto Carlos sol aquí a l'esquerra, que el podia col·locar fins i tot per un passadís per entrar immens. Ha rebut una falta Thiago Motta. Aquesta acció precisament que ha fet Luis Figo. Es pren com un respir al Barça en aquests moments. Xavi té la pilota. Gabri falla la passada. Ha pogut recuperar Zidane, això és perillosíssim. El rebot afavoreix Raúl, però finalment Sorín aconsegueix tallar l'atac del Real Madrid. La sensació és que cada jugador del Madrid fa la guerra per lliure una mica, no? Això de que agafo jo la jugada, vaig, pressiono jo, però que no van gens en conjunt. El rebot no ha estat suficient perquè Kluivert tingués opció de xutar a porteria. Casillas busca Ronaldo en el mig del camp, recupera Xavi, aquesta jugada pot ser bona pel Barça. Xavi té diferents opcions, opta per l'esquerra amb Overmars, davant de l'holandès Michel Salgado, la centrada cap a Kluivert, ha volgut rematar tal com arribava la pilota, però no ha aconseguit superar el seu marcador. S'ha trencat el partit. Fernando Hierro, se l'endú Zidane, aguanta amb el cos, juga a l'esquerra per Roberto Carlos, que té autopista. Roberto Carlos amb Gabri. Amaga la pilota Roberto Carlos. Busca ajuda, prepara el xut a porteria. Ha desviat Gabri, corna. Juga el Madrid al contraatac. Aquestes pujades de Roberto Carlos són la millor arma quan no apareixen les altres 4 estrelles. Primer corna del Madrid a la segona part. Prepara el llançament Figo, ha pujat Helguera. Doncs mira, la pluja que li juga una mala passada a Luis Figo, servei de porteria pel Barça. Aquest llançament de córner és una mica significatiu del que és el partit, no? Amb cert paral·lelisme, un Madrid que es parlava de tant futbol, de tanta galàxia, de tants jugadors estrelles i que no estan apareixent per lloc i que en canvi és el Barça el que té, diguéssim, el control sobre el partit. El fora de banda és pel Madrid. És el que ha indicat l'assistent Raúl Montiel. Controla Makelele. Juga Zidane, pressionat per Motta, pressiona també Mendieta, el treball en equip és molt bo, Mendieta s'intenta endur la pilota, ha forçat aquesta acció escombrant de Makelele, fora de banda. I ara l'entrada Zidane a Motta, l'àrbitre que té ja suficients motius i ho farà per ensenyar-li targeta groga a Zidane, avui més amb un futbol excessivament dur pel que estem acostumats en ell, no? Sí, és que jo crec que està més ficat amb unes altres coses que no passen pel futbol del que està molt qualificat, perquè té enormes condicions. És la quarta també de Zinedine Zidane, queda una de la suspensió. En curt Motta per Mendieta, l'està esperant Luis Enrique, però s'ha equivocat. Mendieta estava tot sol, Luis Enrique, en el centre de l'àrea, però el rebot l'afavoreix. Una altra vegada el Barça a l'atac. Xavi per Sorín, que prepara el xut a porteria, juga amb Kluivert, Kluivert amb Luis Enrique, la pilota cap a la banda contrària, allà en missió defensiva. Zidane fa un globus defensiu, posa el cap Mendieta. El Barça domina el partit, li falta només el premi del gol. Tapa Salgado. De manera repetim el de la primera part, el canvi de la primera part. El Madrid està sent dominat, però és un equip que té moltíssima pegada, per tant no te pots confiar en cap moment. Zidane per Ronaldo, Ronaldo davant de Mendieta, Ronaldo busca àrea, fa la centrada, no hi arribarà Raúl. Sorín ha de vigilar amb Figo, la lluita entre els dos acaba a favor del portuguès. Pot xutar Roberto Carlos, això sempre és perillós, juga amb Ronaldo. Ronaldo busca la manera de trobar algú al centre.
salvat la situació davant de Zidane, Xavi. Se l'endú Overmars, pot haver-hi contraatac. Overmars amb Luis Enrique. Aguanta l'entrada Luis Enrique, l'agafa Flavio, té la pilota de Luis Enrique. Ell ha de continuar perquè no té ningú que l'ajudi, ara ho fa Xavi. L'està demanant a l'altra banda Gabri, amb l'ajuda de Mendieta i també d'Overmars. Se'n va cap endavant el Barcelona. Es mou Kluivert, rep la pilota Luis Enrique. Encara Michel Salgado, pilota rebotada a favor de Luis Enrique, busca el gol Luis Enrique, es va quedant sense angle, va a terra, corna. El que ha assenyalat l'àrbitre és corna i una altra vegada Luis Enrique, que avui és en totes les jugades importants del partit, El protagonisme, sí, però el protagonisme de Luis Enrique és un valor superpositiu pel Barcelona. És evident. La veritat és que un jugador que assumeix tot el que assumeix es troba a faltar. No sé si arriba a tocar la pilota, Fernando Hierro. Es fa el llançament del corna, Xavi molt tancat, intenta la rematada, Mota fora. Sí, en el primer temps hi ha hagut un gol anul·lat de Mendieta que s'ha pogut veure que ha estat mal anul·lat. Ara ens queda el dubte en aquesta acció entre Luis Enrique i Fernando Hierro. Una cosa és si Hierro ha tocat la pilota i si no l'ha tocat no pot ser corna, i si s'ha deixat caure Luis Enrique l'àrbitre té motius per prendre la decisió que vulgui. Però al final ni penal ni altra cosa que no hagi estat corna, que és el que ha pogut llançar el Barcelona. Fixa't on ve Raúl a buscar la pilota. Posició correcta de Ronaldo. Entra Roberto Carlos a l'àrea. Perill. Ronaldo, que ho provarà. Intenta la rematada forçada Raúl. Servei de porteria. Ara ha començat a fer exercicis d'escalfament Fabio Rockenbach, Gerard i Román Riquelme. I Guti és a punt de sortir. Doncs el Madrid, que prepara el primer canvi, veient que en aquesta segona meitat no pot amb el Barça, continua l'empat a 1. Mota. Frank de Boer buscant Luis Enrique, omnipresent. Ha fallat la passada, intenta recuperar Xavi. Deixa jugar l'àrbitre, això afavoreix la recuperació de la pilota per part del Barça, però la perden amb massa facilitat. Se l'endú Ronaldo, l'entrada de Mendieta, l'àrbitre assenyala falta i targeta pel jugador del Barça. És la 8ª del partit i atenció perquè aquesta targeta sí és important. Gaizka Mendieta no podrà jugar la setmana que ve contra la Reial Societat. No ha trobat la manera de superar Hierro Luis Enrique. I aquí cadascú s'ho mira segons li va, no? Com no és gens clara la jugada, Àngel. No tinc la sensació de que arribi a tocar la pilota. Si no arriba a tocar la pilota és penal. S'ha produït el primer canvi, ha entrat Guti en el lloc de Flavio. És un canvi en què arrisca Del Bosque. No ha pogut fer la passada com volia Raúl perquè ha estat molt atent Sorín. Makelele juga amb Salgado. Primera intervenció de Guti, obrint a l'esquerra la zona de Zidane. Roberto Carlos veu com li demana a Raúl, que intenta controlar en un pam de terreny perillós com sempre Raúl. A punt ha estat de provocar una situació més que compromesa dins l'àrea del Barcelona. Casillas. Makelele a la zona de Michel Salgado. Helguera avançant cap a la banda esquerra que ara ocupa Zidane, perquè està jugant pràcticament de davanter Roberto Carlos, cap a ell anava la pilota. Ha pogut tallar Puyol. Molt bé, Kluivert per Mendieta, la deixa de taló per Xavi. Només falta el gol. Canvi de joc a la posició d'Overmars. Passada enrere cap a Sorín, que ja havia iniciat l'atac.
Això li permet a Ronaldo endur-se una pilota, tapa Frank de Boer, fora de banda. Hierro. S'ha començat a estirar el Madrid i ja és un partit on hi ha més anada i vinguda, no? Tampoc és una mala opció pels contraatacs d'Overmars. Nova arribada a l'àrea del Madrid, ara és Roberto Carlos fent la centrada, posa la cama Puyol quan anava a arribar a peus de Raúl, la baixa Luis Enrique, intenta Overmars i aconsegueix espai per fer contraatac, jugant una altra vegada amb Luis Enrique, partiràs el seu, falta de Fernando Hierro. Què hauria estat del Barça, Àngel, si Luis Enrique no hagués estat tant temps lesionat? Home, és un jugador molt important. Tampoc hem de muntar un equip amb un jugador com Luis Enrique, amb la seva edat i tot el que ha fet, doncs sigui l'home més important de l'equip. Fixa't que en mitja temporada que s'ha passat fora i ha fet 7 gols. Sí, probablement el fet que és el jugador més important probablement de l'equip, no? Però que això d'alguna manera també és una mica trist que s'acusi tant l'absència del capità. L'ha tornat a intentar des de lluny Xavi, avui no té el punt de mira afinat, però com a mínim ho intenta. Guti, pilota llarga. Aquest xut de Xavi era el 7è del Barça. El Madrid n'ha fet un. Parlo de la segona part. Però el marcador no es mou, continua l'empat a 1, que és com ha acabat el primer temps. Overmars, recollint una pilota que disputava Kluivert. La va buscar precisament Patrick Kluivert, que intentarà superar Helguera. Pilota rebotada. Helguera, que pensa que és servei de porteria, doncs li donen la raó, perquè la pilota la posarà en joc el Real Madrid. La treu Hierro, intenta tallar a Mota. Guti veu com Mota li frena el seu intent d'enviar la pilota a Zidane. Molt ben organitzat, el Barça està molt ben organitzat i això provoca moltes errades quan combinen els jugadors blancs. Xavi a la dreta per Mendieta. Continua Mendieta. Falta. Farà el llançament d'aquesta falta Thiago Mota. Intenta rematar Luis Enrique, li cau a Overmars, la treu Hierro. Frank de Boer amb Xavi, deixa jugar l'àrbitre. Sorín intentant la centrada per la rematada de Mendieta, la treu Helguera, la deixa sortir una altra vegada fora de banda Sorín. És que Moreno s'ha d'anar movent per l'àrea gran per no refredar-se, perquè la veritat és que el Barça és qui té la pilota sempre a prop de l'àrea del Madrid. Ara s'haurà de vigilar el contraatac. Zidane. Raúl per Guti. Se la deixa Zidane, però la pilota encara la controla el Madrid. Roberto Carlos. Davant d'ell Gabri. Espai per fer jugada és la que té Guti. Centrada amb molt d'efecte que disputa Raúl. No surt la pilota, Raúl la deixa per Figo, ha de vigilar el Barcelona. Figo intentant entrar a l'àrea, no ha passat absolutament res. Recupera Xavi, molt ben guardada aquesta pilota que bé ha controlat Xavi Hernández. Falla Helguera, la pilota és per Mendieta. Opció pel Barça, diagonal que fa Kluivert. Kluivert que arriba a la frontal, intenta el dribbling. Allà hi era Makelele, que no li permet a Kluivert xutar a porteria. Mirava Radamir Antic el rellotge. Estem ja en l'últim quart d'hora del partit i aquest és el més perillós pel que fa a les estadístiques del Real Madrid, perquè els blancs han marcat del minut 76 al 90 20 gols dels 66, 20 en el tram final del partit. Està preparat el primer canvi a les files del Barcelona, quan juga Zidane. Ronaldo amb espai per fer jugada.
pressionat bé la defensa del Barcelona i ha recuperat Gabri. No pot arribar a aquesta pilota a Kluivert, tot l'avantatge és per Hierro. Com viu el partit a l'àrea tècnica Radomir Antic. No només sembla que en vol fer 2 de canvis al Barcelona, perquè hem vist com Gerard es treia el xandall. Riquelme serà el primer a entrar. Uf, el que acaba de fer Figo. Sol davant de Bonano. Figo! Salva Bonano! Bonano acaba de salvar el segon gol del Real Madrid. Doncs amb una jugada totalment individual. Ho ha fet tot Figo. L'únic que ha errat probablement ha estat amb la rematada. Està pressionant el Madrid una altra vegada. Això és perillós. Té espai per xutar Hierro. Ho prova, li surt molt desviat davant de la pressió de Thiago Motta, que s'estirava per evitar una bona rematada del capità del Real Madrid, com podrem veure després de repetir el xut de Figo que Bonano ha enviat a córner. Doncs substitueixen a Luis Enrique. Ja han explicat que feia massa temps que Luis Enrique no jugava, 23 jornades sense ser titular, i és un problema físic el que té Luis Enrique. Ho ha donat tot, ha fet un autèntic partidàs, ha donat la cara allà on més li ha agradat jugar sempre, que és el Bernabéu, davant d'aquest públic tan hostil. Ha marcat el gol i Luis Enrique se'n va perquè entri Juan Román Riquelme. 11 minuts per l'ex de Boca. I se'n va amb l'ovació i els aplaudiments dels seus companys a la banqueta i s'asseu a la banqueta Luis Enrique, jugador importantíssim en aquest Barça actual. Quan juga Kluivert, li han fet falta. L'àrbitre estava esperant per si podia aplicar la llei de l'avantatge. Finalment ha fet sonar el seu xiulet. Sorín. Amb Bofermars, una altra vegada el Barça per la banda esquerra. Riquelme en la seva primera passada per Kluivert, que té espai. Aquelles coses que fa Kluivert, la va aguantant. Ho prova des de fora de l'àrea a les mans de Casillas. La pilota cap a l'altra banda, en Figo controlant, jugant amb Ronaldo, a l'esquerra per Roberto Carlos, que trepitja àrea, intenta trobar a Raúl, salva De Boer enviant la pilota a córner. En un moment el Madrid ha igualat en el capítol de córners, 4-4, 10 minuts pel final. Continua l'empat a 1, però ara el Madrid arribant amb més facilitat davant la porteria barcelonista. Llançament Figo. Salta Puyol, pilota rebotada, 2 pals, intenta la rematada Raúl. S'ha tornat a salvar el Barcelona. Es queixa un cop al cap Ronaldo. Doncs s'ha pentinat la pilota al primer pal. Sí, a mi em sembla que ha estat Ronaldo el que acaba rematant. No, Efectivament. Sí. Ha pentinat Helguera i ha rematat Ronaldo fent aquesta doble figura del travesser cap a baix on hi era Sorín. El Barça fa la segona substitució, entrarà aquest home Gerard, marxa Gaisca Mendieta, 9 minuts pel final. Doncs s'ha tornat a salvar el Barça, abans Figo, ara Ronaldo. És el que explicava l'Àngel al llarg d'aquesta segona part. El Barça ha dominat perfectament, el Barça doble en oportunitats al Real Madrid, però els blancs tenen moltíssima pagada. Ho han demostrat en aquella acció de Figo i en el doble pal de Ronaldo. Ocasions més clares que no pas les del Barça. Aquí tornem a veure el moment més complicat que ha patit el Barça en aquesta segona meitat. I la desesperació de la banqueta madridista que es preparava per celebrar el gol, però de moment 1-1. Sorín amb Riquelme. Aguanta la pilota Riquelme. De Boer per Sorín. Es mou Bofermars, la pilota va cap a Gerard. Gerard per Riquelme. Riquelme l'aguanta, la deixa per Gerard, que busca porteria. Ha robat la pilota Ronaldo, la fa jugar Guti cap a la zona de Zidane. Que bé, Motta una altra vegada tallant
Roberto Carlos. Ha tocat a la mà de Gerard. Mà així, com li diu Gerard, i targeta. S'ha fet mal, Mota, Va posar la cama en l'última jugada. Abans, la jugada anterior. Em fa l'efecte que quan li ha robat la pilota a Zidane. Sí. Ara se'n va cap a la banda Overmars. Intenta buscar alguna cosa. Aigua. Mentre veiem com s'intenta recuperar Thiago Motta. Per Gerard, deixa'm dir que és la primera targeta que ha vist aquesta temporada. Gran treball defensiu i de possessió de la pilota del Barça, també d'arribades a l'àrea, però ha faltat el premi del gol, que és el més important en el futbol. Figo jugant amb Guti. Hierro cap a la posició d'Ivan Helguera. Una altra vegada Guti. El Madrid comença a tocar molt la pilota. Tapat Gabri. Helguera per Hierro. Quan l'avantatge és per Bonano, no hi arribarà Raúl. El Barça busca recuperar la credibilitat avui al Bernabéu. De moment, amb el partit que ha fet, ho ha aconseguit. Ara falta veure què passa amb el marcador. El resultat és boníssim. Ja se sap que en aquesta lliga els empats valen poc, però és una bocanada d'aire fresc increïble de cara al partit de dimarts de la Lliga de Campions contra la Juventus de Turí, on el Barça pot accedir a les semifinals de la Copa d'Europa. I, òbviament, Xavi, no és el mateix empatar al camp del Villarreal, al Madrigà o al camp de la Rosaleda, al camp del Màlaga, que fer-ho al Bernabéu. I a més amb la imatge, Àngel. Sí. A més amb la imatge que ha donat l'equip. Encara té minuts per arrodonir-ho amb una victòria. Riquelme es prepara per fer el llançament de la falta. Acaba de demanar distants, que s'ha d'endarrerir Ronaldo. Xiula Muñiz. Riquelme que fa el llançament. Ha posat al cap Guti. Corre Michel Salgado. No pot evitar el fora de banda. L'assistent ha aixecat la bandera. Pilota pel Barça. Recordin al final del partit. En el vestidor tot el que ha donat de si aquest clàssic entre el Real Madrid i el Futbol Club Barcelona. Mota picant a la frontal perquè arribi Sorin, la treu Hierro. Talla De Boer. El Barça el primer toc que veu ha fet Riquelme per Xavi. Falta. Ara més centrada i més perillosa. Ha anat a buscar Thiago Motta. El Real Madrid ha fet quasi, o li han sancionat quasi el doble de faltes que el Barça. Normalment l'equip que defensa, l'equip que no té la pilota, és el que es veu obligat a fer més faltes. Avui el Barça ha dominat la possessió de la pilota al Bernabéu. Xiula l'àrbitre. Frank De Boer. Doncs és De Boer qui ho prova per sobre el travesser. I tenim Luis Enrique comentant a la banqueta el que ha estat la seva presència sobre el rectangle de joc. Roberto Carlos, salta Raúl, pilota sense control que aprofita Figo, es mou Ronaldo, Figo que entra a l'àrea, cop de taló, Ronaldo deixant per aquí, per Guti, entre rebots Guti, tampoc ha pogut superar Frank De Boer, el Barça està fi en defensa. Se'n va Overmars, falta de Salgado. Això hauria de ser targeta, la segona i el carrer. Sí, li ensenya. Sí, senyor. La segona i Michel Salgado, que se'n va als 42 de la segona part. Acció claríssima, Michel Salgado veu la targeta vermella, justíssima, tenint en compte el que ha passat, i no podrà jugar la setmana que ve en un partit força difícil pel Real Madrid, ja que els blancs han d'anar al Sánchez Pizjuán de Sevilla. Puyol, no hi arriba Kluivert. Serà molt important veure el temps afegit de cara
Pot veure si el Barça encara és capaç fins i tot de guanyar. Està sol per l'esquerra Overmars. No li ha pogut fer una bona passada Gerard. Makelele s'ha quedat de lateral dret. Intenta tallar Puyol, només pot enviar la pilota fora de banda. Contrarrellotge el Real Madrid. Roberto Carlos deixant per Figo, aquest per Zidane. Posa el cap Guti. Makelele per Guti. Hierro troba la manera d'enviar la pilota a Roberto Carlos. Pressiona Mota el control de Zidane. Falta de Mota. Zidane una altra vegada, però amb moltes dificultats per avançar. Pressiona Xavi el control de Figo. Li roba la pilota. L'àrbitre diu que en falta. No ho veu igual Xavi Hernández. Una jugada. Que no hi ha cap mena de falta. Pren la pilota tranquil·lament. I s'enfada Luis Enrique amb tota la raó. Juga bé amb el cos Xavi. Intueix cap a on anirà Figo. S'avança en la posició i li pren la pilota. Doncs aquí sí hi ha perill perquè Roberto Carlos en aquest tipus de jugades a vegades fa mal. Però ho intentarà. Ha xiulat Muñiz Hernández. I va Roberto Carlos. Canonada contra la barrera. Pilota rebotada cap a Figo. Mitja volta que falla Zidane. La treu de l'àrea Gerard. Quin dia ha tingut el francès avui, Un dia gens lluït. Només protagonista d'accions un pèl dures, o molt dures en certs moments. Xavi pressionat per Guti. Ara per Ronaldo. Falta. 3 minuts d'afegit. Dada molt important a partir d'ara. Últims, per tant, 3 minuts del derbi. Jugada personal de Mota, que se'n va a l'atac. Mota pot arribar a l'àrea. A l'esquerra per Overmars, posició correcta. La passada per Mota, que pot rematar. Oh! No ha rematat Mota. Tampoc ho ha pogut fer Riquelme i el Barça ha deixat escapar el gol de la victòria. Claríssima. Mota ha errat la rematada, però és que Riquelme al darrere podia controlar la pilota. No feia falta intentar la rematada tal com li venia. Doncs encara una nova recuperació de pilota per aquest Barça que ha estat superior al Madrid, però que no ho posa de moment de manifest en el marcador. La passada cap a Cloifer, el control dins l'àrea, no ha pogut baixar-la, no ha pogut amortir-la, quan l'àrbitre se'n va ensenyar la targeta a algú. A Sorín. Doncs la sensació, bé, ha cridat a Sorín, això hi queda clar. Per una entrada en una jugada anterior, targeta per Sorín. La desena del partit. Makelele. Ronaldo no para d'aixecar el braç perquè el vegin i li envien alguna pilota, però de moment el Barça suporta bé els atacs del Madrid, però Raúl li deixa Guti. Guti fa la centrada cap al segon pal. Podrà rematar Zidane. La baixa Zidane davant de De Boer. Prova el llançament. Zidane l'envia a corna Bonano. Bonano ha tret una bona mà. 1 minut i 10 segons perquè acabi el partit. Posició correcta de Roberto Carlos, que fa la centrada, la treu Cloifer. I Gabri que va a terra per la falta de Luis Figo. S'ha passat més estona protestant el portuguès que no jugant avui. Últim minut del partit. Aquesta és la falta de Figo. Intenta controlar Overmars. Makelele l'envia al cap de Sorín. Intenta recuperar De Boer i ho aconsegueix. Xavi combina amb Overmars. Aquest vol superar Makelele. Overmars ha vist molt bé Cloifer, però ha tapat Helguera, una passada que hauria estat autènticament de gol. Gerard per Xavi, l'està demanant Overmars. Torna a començar la jugada com abans.
Hoffenheim es troba Sorin. Falta. Una última opció encara pel Barça, perquè això dona... Bé. Ja passa del temps, per tant, segurament aquesta serà l'última opció. Aquí només han empatat el Villarreal, la Real Societat i l'Atlètic de Madrid. Ho pot fer el Barça. Col·loca la pilota Riquelme. Agafa distància. Per què no un gol de l'argentí? Riquelme que ho prova. Han destorbat entre Frank de Boer i Mota. Encara li cau la pilota una altra vegada a Riquelme, però l'àrbitre, evidentment ja en el moment que ho havia de fer, assenyala el final del partit. Acaba doncs el clàssic entre el Real Madrid i el Barça amb empat a 1. Poc resultat pel que ha fet el Barça, Àngel Alonso. Poc resultat. El Barça jo crec que ha estat molt superior al Madrid. Probablement les ocasions no hi estan més clares, però en quant a domini, control del partit, òbviament el Barça ha estat superior i a més l'actitud d'anar a buscar la victòria fins a l'últim moment. Doncs nosaltres buscarem la foto del partit i avui, quan hi ha un clàssic, s'obre una setmana de comentaris. La jugada al minut 42 de la primera meitat. La posició en línia de Mendieta, que fa gol, però l'assistent aixeca la bandera i invalida aquest gol que hauria permès anar al descans al Barcelona amb un resultat d'1-2 i probablement hauria sigut l'inici de la victòria avui al Santiago Bernabéu. Al final el partit ha acabat amb 1-1, però la fotografia del partit se l'endú aquesta jugada que evidentment serà analitzada en el vestidor. I a partir d'ara, després de les emocions viscudes, volem saber la seva opinió a través de missatges SMS al 7033 7033 partit punt i la seva opinió sobre el que ha estat avui aquest clàssic entre el Real Madrid i el Barça. El Barça